Al ritme de la música, els cavallers cristians ballen en combat contra els turcs, tot lluint el color de les seves robes i escuts. El ball de turcs i cavallets ens recorda la gran lluita entre els otomans i els cristians pel control de la Mediterrània. Una lluita en la qual Tarragona i el seu senyor, l'arquebisbe, hi va tenir un paper controvertit. Tant va ser així que aquest prelat ha passat a la història amb el renom de l'arquebisbe pirata. Sabeu de qui es tracta? Corria l'any 1453 i Constantinoble, la capital de l'imperi bizantí, queia en mans dels turcs. Això va suposar un veritable trasbals per la cristiandat. A Tarragona, l'arquebisbe era en Pedro Jiménez de Urrea, de família noble aragonesa, que va recolzar els Trastàmara en el compromís de Casp. Això explicaria en part la seva meteòrica carrera com a president de la Generalitat i després com a arquebisbe de Tarragona. Pedro d'Urrea va ser amic personal dels papes Calixte III i Alexandre VI, de la família Borgia, i també del rei d'Aragó Alfons el Magnànim, el mateix qui va incorporar Nàpols als regnes de la corona. Tot i el seu pes polític, era un home amb més d'armes que de lletres, i no trigaria a demostrar-ho. El papa Calixte III el va cridar a Roma, el va nomenar patriarca d'Alexandria i el va posar al davant de la flota de l'Església per combatre el perill otomà. Sembla que Urrea fins i tot va empenyorar la fortuna familiar per tal de construir més embarcacions de guerra. La flota que en va sorgir estava formada per naus de l'Església i altres del rei, i l'arquebisbe de Tarragona la va comandar durant més de 4 anys, guanyant diverses batalles a les costes del Líban, Grècia, Algèria o Xipre. Viure sota dues obediències, la del papa i la del rei, no devia ser pas fàcil. El nou pontífex Pius II el va reprovar i també fou cridat a l'ordre per part del rei Alfons. La raó? Sembla que estava més interessat en el saqueig i la pirateria que no pas en combatre els turcs. No ho sabem si va ser amb aquest botí, però el cert és que ell va ser qui va finançar el preciós cadirat del cor de la catedral, on encara avui hi llueix el seu escut. Caigut en desgràcia, es va retirar a Tarragona. Abans es va endur, però, un record de les seves aventures pel Mediterrani, l'estendard de la flota papal que onejava la galera Santa Tecla. Avui aquesta bandera continua lluint a l'interior de la catedral i ens apropa la sorprenent figura d'aquell arquebisbe que deien també fou un pirata.